Señora Presidente, señores y señores. Fa uns 240 anys, en més exactitud, el 1751, al publicar-se el primer volum de la llegendària enciclopèdia Diderot en redactava l'article titulat Autoritat política. I començava el seu escrit amb aquesta frase: cap home ha rebut de la naturalesa el dret de manar sobre els altres. Però està vist que l'home sempre li plau contradir la naturalesa, perquè abans i després de Diderot no ha parat d'haver-hi dirigents i dirigits. Són l'essència dels dirigents, això que batejat per un sociòleg italià a primers de segle, Gaetano Mosca, se'n diu la classe política. Dirigents i dirigits, com han conviscut? Com hem conviscut? Si féssim cas a Marx, com el gat i el gos, perquè en el seu immortal manifest comunista, escrit en col·laboració de Friedrich Engels, com vostès molt bé saben, diu aquella frase lapidària que va trasbalsar la concepció de la història, encara que no l'explicava. La història de la societat fins als nostres dies és la història de la lluita de classes. Amb tot, ben repassat, la història humana, ens adonem que és la història de la societat, sí, però d'una societat, és aquesta història, on la majoria de la gent ha viscut gairebé sempre passivament sotmesa a una classe política. La forma com molts pocs han dominat a la majoria sempre ha resultat inexplicable per les ments més preclares. Això, en altres ocasions, aquí jo n'he parlat, de com tan pocs poden dominar tants. La majoria, encara que ens dolgui dir-ho, es veu com esma perduda, quasi mig morta. No en va de la classe política, durant anys i panys n'han dit les forces vives, que per comparació vol dir que hi havia forces que si no eren mortes, l'eri. Recordeu, si no, les antigues processons, els penitents, la gent desvalguda, tots amb un peu gairebé al cementiri. I arribava la final de la processó, l'alcalde, els generals, el presidente de la Diputació, i allò sí que es veia viu. Ni caire tenien aquella gent d'haver fet mai cap pecat. Els que anaven amb cadenes, els penitents, amb creus, i en tants gamferrons com vulgueu, eren els altres. Quina expressió, qui la devia trobar, aquesta expressió de les forces vives? I d'això, com no podem fer un retrat psicoestètic d'aquesta classe política? Com que nosaltres ens plau que en aquestes conferències de psicoestètica sempre s'hi reparteixi un gràfic, que acostumem a donar-lo cap a la final, però avui ho farem al principi. Ara li demanaria al secretari de la nostra associació
si fos tan amable i repartís entre els presents un gràfic que ens servirà per veure la situació que cada un de vostès i de jo mateix està en relació al poder. Perquè desenganyis, al marge de possibles lluites, hi ha uns que tenen el poder, uns altres que els guarden, uns altres que es miren a tenir-lo, uns que el contemplen, que a la vegada són els que el paguen. I després uns que miren amb menys peu alguns, que sempre tenen un cert aire d'anarquia. Crec que, per veure com un home pot mirar la classe política, prèviament ha d'autoanalitzar quina situació té. Amb aquesta mena de mapa abstracte, si volen vostès, en relació al poder. Els que tenen el poder. Senyora presidenta, em permet un gran moltes gràcies. No, és que jo... Els que tenen el poder, el la crema, el que té cafè de la classe política, els que guarden el poder, que sovint s'apoderen del mateix poder. Jo li deia l'altre dia a un capellà amic, mireu, jo ho devia dir al papa, que o no es mou mai més del Vaticà o ha de deixar de portar guarda espatlles perquè arriba un moment que ell va amb aquest aire beatífic i fent gesticulació que vol recordar el Crist i aquella colla de goril·les que porta és la negació de l'Evangeli. O s'arrisquen a anar sense goril·les o no hi ha Evangeli. Igualment els polítics, cada polític que vegin vostès en la pròxima campanya electoral, que retirin els goril·les. Que no passi allò que els hi explicava aquí a la final del nostre seminari. I a través d'això veuran que la veu de la psicoestètica és la veu del futur. Que no passi allò que va passar en un míting, i perdonin els que vagin a assistir al seminari de que ara jo els hi repeteixi, en honor dels que no hi eren. Que hi havien tants guardaespatlles vigilant un ministre que gairebé no hi havia públic. I els guardaespatlles va dir un amb un altre, coño, si aquí hay follón, tendremos que detenernos entre nosotros. Seria lamentable que s'acabessin els cristians i els que representen els esponjos no fossin res més que uns goril·les. I així en tot, perquè parlem de la classe política i seria un error limitar-la a la classe política que ens toca de més a prop. Ha arribat un moment que sembla que els que tenen el poder, els que el guarden, que sempre han anat emmarallats, amb aquest sentit que fa pensar fins i tot si els mariscals soviètics, a més de portar medalles a davant, també porten a l'esquena, perquè a davant ja no n'hi caben més. Ha arribat un moment que la gent creu que això només és un gran espectacle. El poder, senyores i senyors, sempre ha estat un gran espectacle. Ai d'aquell que es vol dedicar a la política i no té sentit de l'espectacle. Però han arribat uns graus abusius, fins a l'extrem, que amb freqüència es llegeix als diaris francesos que ara més que política, hi ha política com si diguéssim de fotonovel·la, perquè surt la dona d'en González, que ja hem aplicat aquí, després en González. Després un que també podria ser l'amant de la dona d'en González, però no ho és, no ho és, no es tranquil·litzin-se, no ho és. Després ve l'altre, i el de més allà, que és una fotonovel·la, perquè és un luxe de la fotografia moderna, les revistes il·lustrades, no cal dir la televisió. Però, desenganyi-se, no guardava per... Des de Roma els nostres dies, i Roma és la mare.
d'aquestes coses. El poder, repeteixo, ha estat sempre respectat. Respectat que cap a l'últim, es maten uns quants estudiants a la Xina. Doncs cap d'un mes s'organitza un espectacle immens. Es fa 200 anys de Revolució Francesa. Doncs un espectacle. Que dius, a quin teatre estem, nois? A quin teatre estem? Com una immensa discoteca. Venen les eleccions, es mobilitzen elefants, es mobilitza tot. Això sí, curadors pocs. Gent capaç de dir idees noves, allò que espera la humanitat. Diu, no es veu un parell. No saben què dir, però diu, que surti l'elefant. Imagina't que cal dir, dius, que entri l'elefant, que entri l'elefant. Quin espectacle, quina meravella. Veure-li la trompa, les orelles com les mou. Quin espectacle, immens, immens. Per això, és aquest grup tan insignificant que té dominat a milions i a milions d'éssers humans. Pel procediment que sigui, després en veurem si cal. És inconcebible. I què és l'essència de tot això? L'essència de la classe política no són les lleis escrites, encara que aquí hi ha il·lustres advocats, sempre fan un gran paper els advocats a la política, perquè dominen les lleis escrites. Però l'essència de la política són les normes no escrites, aquelles que els elements de la classe política han de descobrir d'una manera estranya. D'una manera que sembla clandestina, que potser amb aquest li atribuiran doncs, el mèrit de saber-les i a l'altre no. Després en veurem exemples que són extraordinàriament sinestèmics. És clar que no és exactament igual la classe política de l'Estat espanyol o la classe política de l'Estat francès, per dir els dos estats que tenen esquarterada Catalunya. Valentí Almirall, el fundador del catalanisme polític, deia sempre, posat a analitzar pobles i classes dirigents a la vegada, que només hi havia hagut dos pobles que tinguessin el sentit de la direcció: Roma i Anglaterra. Potser ho deia perquè llavors, a finals del segle passat, estava sota l'influència de l'imperi anglès i el seu predomí. Però jo diria que Valentí Almirall l'acertava força. Hi ha diferències entre les classes polítiques. Nosaltres, els barcelonins, en lloc d'haver quedat de la classe política de França, de molt més dotada que la classe política, per raons que després veurem, que la classe política d'Espanya, doncs evidentment ja en podríem veure diferències. En veurem després algunes. Però que consti que hi ha classes polítiques de més eficàcia a través de la història i la valoració no pot ser exacta. No hi ha hagut una classe política unificada. Hi ha classes polítiques que han respost estats més o menys règims. La classe política que ha dominat l'estat espanyol, diguem-ho ara ja d'entrada, encara que després ho hagi de repetir, per raons de tipus caracterològic, mai ha fundat un estat, però sempre ha viscut parasitàriament sobre uns territoris. La primera condició que es nota amb la gent que forma una classe política, sigui d'on sigui, és el gran sentit del lloc. Vegin-se vostès, amb 7 anys que l'estat espanyol està regit pel Partido Socialista Obrero Espanyol, la frase més
bucle i de més transcendència que ha pogut, diguéssim, fabricar aquest partit és aquella d'Alfonso Guerra que diu: quien se mueve no sale en la foto. No es poden moure del lloc, cada un té d'estar al seu lloc. Això és ancestral, això per raons històriques que veurem després, perquè haurem d'anar passejant com aquell que es passeja per la Rambla amunt i avall de la història, veurem que com a mínim en podríem trobar ja antecedents en Felip II i naturalment també en Carles I, que com deia Marx en un article dedicat a la situació de la península ibèrica al segle passat, a la seva època, naturalment quan ja escrivia articles parlant de política internacional, Carles I va ser aquest rei que va agafar uns països feudals i els va convertir en una monarquia absoluta. Des d'aquesta monarquia absoluta, que amb aquesta frase de Marx no explica tot, però bones coses ja ens orienta, fins ara en trobaríem aspectes i veuríem que la frase d'en Guerra es va repetir de diferents maneres i sempre són los mismos perros con idénticos collares, perquè ni els collars tenen esma de canviar-se. Possiblement podrien haver-hi petites excepcions, però duren 4 dies i una excepció podria ser amb un canvi de monarquia. Jo li deia, no sé on tinc la senyora Font ara, l'altre dia visitant-li la seva botiga, potser seria prit intentant canviar els escurs i els àustries tan degenerats i els borbots, de canviar això portant una nissaga nova, intentant-ho per aquí. Podria ser un intent, això, de regenerar una classe política. Podria ser. Ens falten moltes tesis doctorals per demostrar, però podria ser. Naturalment, el que semblava que tenia més bona voluntat era la Segona República. Si Prim va morir assassinat, els de la Segona República van morir o a l'exili o al camp de la bota. Persisteix la mateixa classe. Es digui com se digui, perquè els noms de les ideologies per una classe política, si ens queda temps ho veurem, no fan la cosa. Sempre ha estat igual. D'aquí que jo agafaré molts exemples psicoestètics i vostès no se m'adormin pel camí de l'època de Felip II, rei que jo conec amb certa familiaritat. Abans, però, perquè vegin que per sobre de tot és una qüestió de lloc, els llegiré de la nova i vieja política una frase del màxim filòsof que sembla ser que ha pensat sobre aquest estat espanyol i naturalment sobre la seva classe política, Ortega y Gasset, que diu: les institucions fueron originàriamente el hueco que dejó un hombre superior con su generosa, creadora actuación. O sigui, que sempre hi ha hagut un home superior que ha fet un forat. Ha fet un forat i llavors amb aquest buit, amb aquest espai i amb aquest forat s'hi han col·locat la gent. Si volen una imatge que no és exacta però és aproximada, mirin que el poder és com un formatge de Gruyère, no? Hi ha uns foradets i cada forat d'aquells, com si fos un ris d'abelles, doncs hi ha un element que allà hi va mamant no sabem ben bé què. Però anem a un exemple pràctic de la vida de Felip II. Que els psicoestetes han de saber, que els psicoestetes han de divulgar, que els psicoestetes cal que els repeteixin moltes vegades. Va ser Carles I i Felip II que van instituir aquell costum que tant li agrada a la classe dirigent, d'aquells podien anar amb el barret posat davant del riu. Aquells que eren els dirigents es distingien de tots nosaltres que som el poble, amb què davant del rei podíem portar el barret de l'altre. Valor psicoanalític formidable, perquè Jung, el cèlebre psicoanalista suís, estimat Lucas, va observar que hi havia infinitat de somnis, que hi havia gent
que amb el somni robava el barret d'una altra persona, que corresponia sempre aquella altra persona amb una persona que ell li era volgut tenir l'expansió del jo que tenia. La importància del barret, l'importància del cabell, amb l'expansió del jo serà sempre consellera. I Jung arriba a dir, el barret recobreix com una idea superior tota la personalitat i li confereix aquesta importància. O sigui, la potencialitza. Aquell element que podia anar davant del rei amb el barret posat tenia una importància extraordinària i això que nosaltres, ja, tant és anar amb el barret o sense barret, com per ells era d'una grandesa gran i tenia unes raons profundes. Nosaltres, en psicoestètica, diem sempre que l'home cada dia coneix menys a l'altre home. Per la precipitació, per la dinàmica dels temps, perquè tothom va de pressa. La gent diu, que ens en veurem, prendrem cafè, però no en prenen mai. Van d'una cosa a l'altra, sempre van esbarats, no es paren. El coneixement d'un altre vol una meditació, vol una paciència, vol deixar-lo parlar. Però és que l'home no l'ha conegut mai l'altre. Els homes sempre hem viscut del lloc que ocupen els altres homes. I així, nosaltres tenim un gràfic, com aquest que els hem entregat, a on s'explica com, amb 7 o 8 frases idiomàtiques, cadascú coneix a tots els altres. Diem fora de lloc, aquest està fora de lloc. Ja no cal saber-ne res més, que ja ho han dit tot, està fora de lloc. Aquest li escau el lloc. Aquest està en el seu lloc. Un altre li venir-li gran el lloc. Un altre abusar del lloc. Té incomoditats de lloc, que podria estar aquí incòmode. Una incomoditat de lloc. I naturalment, aquest li ha pujat el lloc al cap. Saber situar-se en el seu lloc. Veure fins on poden arribar i on deixar d'arribar. I seguir aquesta dansa estranya que produeix el lloc. Li provoca a l'home de la classe política la necessitat de tenir com un llenguatge secret, com una ciència, com alguna cosa que no estigui a l'abast de tothom. D'aquí que la paraula més famosa pràcticament els últims 500 anys de la història de la política és la paraula Maquiavel, maquiavelista, etc. Aquest maquiavelisme que necessita l'home de la classe política per situar-se, per mirar, em sembla que l'has basada ara, no? Per exemple, els he posat un altre exemple ben modern abans de tornar a aprofundir el gran problema de la civilització nostra, el problema del maquiavelisme. Quan aquest partit, que ara es diu PP, va elegir un candidat que figurés com a líder, senyor que, si no recordo malament, es diu Aznar, per ell este li va preguntar ell què havia de fer. Lo más importante, aquest senyor, és no meter la pata. Com se fa això de no meter la pata? Perquè aquí la gent mete la pata amb una facilitat extraordinària. Oh, aquí comença el maquiavelisme. Aquí això en teoria és una ciència. La humanitat no ha fet justícia. Bé, li ha fet la justícia, la popularitat, la glòria que té, perquè en certs moments, a la història de l'Europa occidental, Maquiavel té quasi la importància del Crist. O sigui, quasi diuen de tu a tu. L'idea de Maquiavel que creix i no para. Felip II era un maquiavèlic. Tots els tímids, quan es dediquen a la política, són maquiavèlics, perquè voldrien tenir sistemes de comparar les propietats d'aquell, escanyar l'altre, però si pogués ser, pitjant un botó. I es creuen que Maquiavel tenia la forma que pitjant un botó, i Maquiavel, em deia un dia un professor italià, era un home que la religió el podria fer sant, perquè si descuidem, o descontem, millor dit,
que potser sí que li agradaven les senyores més del compte, per lo de més, era una bellíssima persona. Suposant que això d'agradar més del compte a les senyores fos incompatible en ser sant. Aquí s'acaba la meva cultura. Però, Maquiavel, se n'ha fet una deformació als morbosos del maquiavelisme, els que voldrien trobar uns llibres, aquests que diu compris aquest manual, que vostè pot arribar a ser l'home més seductor del món. Compris aquest manual i les senyores se li rentaran i se li tiraran pels peus. Maquiavel, la història l'ha volgut agafar així, quan ell era un home difícil d'entendre, però a la vegada ple de bona fe, que en el fons no intentava fer res més que aprofitar-se de la seva immensa erudició sobre la cultura romana per treure'n unes conclusions i fer-ne de tot això una ciència política. Per exemple, Maquiavel era un home que deia, amb la seva obra El discurs sobre Titus Livi, una multitud sense un cap no té cap utilitat. Que això encara no han après els catalans, entre altres coses, però de totes maneres, potser els pròxims 500 anys ho aprenguin. Per això ho treia de les reflexions que havia fet sobre Roma. I ell ho convertia en un axioma per fer de la política una ciència. Ah, però si ens donen la ciència, aquesta és la ciència del saber-te posar en el teu lloc, aquest element ens interessa de llegir-lo a fons. Maquiavel era càustic. Era un home que, en contra del maquiavelisme, que queda definit en els diccionaris com si fos l'art de la hipocresia. Perquè, esclar, com que el que no quiere meter la pata ha de fer molts passos, no? Era un home que ho deia, sí, clar. I abundava en coses. Ai, per exemple, amb el príncep diu, tothom veurà el que tu sembles. Pocs s'adonaran del que tu ets. Quina gran veritat. Però és una veritat que abans de Maquiavel es havia dit moltes vegades. Maquiavel la precisava, la matisava, i amb això demostrava la seva grandiositat com a psicòleg. Tornem-la a repetir. Tothom veurà el que tu sembles. Pocs s'adonaran del que tu ets. Et jutjaran, brulles per les aparences. Però acabava aquesta frase. Tothom veurà el que tu sembles, pocs s'adonaran del que tu ets. I aquests pocs, aquí, ve el maquiavelisme. Però un maquiavelisme sa. Res d'aquesta cosa morbosa que li han volgut treure a la gent. I aquests pocs no s'atreviran a exposar-ho per no fer la contra a la majoria. Quina gran vida. Perquè, esclar, aquell que veu la realitat quan no, no, la majoria no ho veu. No, escolti, què cal dir això? Que vol que veu? La majoria diu que no és veure això, jo t'he dit, no, no. Aquest era Maquiavel. Si nosaltres parlem d'estats, ho devem amb aquest home. Si ell no hagués començat El príncep amb aquesta frase, tots els estats i sobiranies que han tingut o tenen potestat sobre homes foren i són repúbliques o principals. Si ell hagués de dir estats, hagués de dir una altra paraula, institucions, organitzacions, ara nosaltres diríem que estem explotats per una organització que és l'espanyol, allò de dir l'estat espanyol. D'on li ve la grandesa i la difusió dels seus conceptes? Perquè hi ha mort Maquiavel, que va morir pobret pobre. I és una bona desgràcia. Va començar a divulgar-se la seva obra. Perquè amb les lluites religioses entre catòlics i protestants s'acusaven mútuament d'aquell lloc de ser cristians era Maquiavel. I particularment eren molt dialèctics, sento, i sobre això els psicoestetes s'han d'informar bé, perquè hem d'arribar a crear per primera vegada a Catalunya
una classe d'homes capaços de defensar dialècticament les seves idees polítiques i anar més enllà de les dialèctiques i de les ideologies tronades que avui hem de suportar. Senyora presidenta, com diu vostè molt bé amb la teoria de la moda, que van ser els capellans del segle XVI que des de la trona volguen l'ensorrar la divulgada, Maquiavel, les lluites religioses, el van fer el màxim personatge de l'Europa, encara. Perquè no és un lector de novel·la rosa que se'n venen milers i milers d'exemplars, però és l'autor que encara ara llegeixen totes aquelles persones que volen tenir poder, i sobretot que volen tenir poder amb males arts. Per exemple, hi ha edicions del Príncep de Maquiavel on està comentat per Napoleó, perquè els erudits van poder demostrar que Napoleó, com a mínim, havia llegit 4 vegades el Príncep de Maquiavel, perquè cada vegada que el llegia posava unes anotacions marginals. I a cada anotació que hi posava entre parèntesi. Una G que hauria de dir general, una C que hauria de dir cònsul, una I que hauria de dir emperador. I el tornava a llegir, i es barallava amb Maquiavel, i això no està bé, això jo ho faré d'una altra manera, això jo ja ho he superat. Anava dialogant, i ara es poden fer edicions del Príncep de Maquiavel comentades per Napoleó Bonaparte. Però si llegeixen vostès una biografia una mica coherent de Stalin, veuran que el llibre que tenia Josep Stalin a la tauleta de nit sembla ser, potser n'hi tenia d'altres, però hi tenia el Príncep de Maquiavel. Bé, doncs, Felip II era Maquiavel. Gregorio Marañón, fins i tot, va arribar a plantejar-se que ell creia segur que havia llegit a Maquiavel. Ell pensava, si no ha llegit en Maquiavel, per la cultura que tenia aquest rei, que naturalment, sigui dit entre de passada, entre els Habsburgs i els Borbons que hi ha hagut des de Carles I fins ara, cap d'ells, exceptuant de Felip II, té prou mentalitat. Entre les ponències que llegiran vostès del seminari n'hi ha una que diu nivell mental d'un estadista, no tothom pot tenir càrrecs. Per què s'ha d'acabar això? Que un senyor que vol conduir un camion se li facin grans estudis psicotècnics i un senyor que ens ha de dirigir a tots, no sabem encara com està d'això que en diem vulgarment el tupí. Felip II era l'únic que tenia la preparació suficient per llegir a Maquiavel i entendre'l. Però després de Marañón, els sociòlegs italians, al demostrar les lluites religioses que ell, de la contrarreforma, n'era un dels grans líders, Felip II, evidentment, tots ells llegien a Maquiavel, encara que fos, per demostrar que no eren maquiavels. Llavors, tornem amb els barrets. Tots els nobles podien portar barret davant del rei. Imagineu-vos per un moment que aquí és una sala on hi ha no tantes persones, no 200 o 250 com n'hi ha aquí. No, no, només n'hi ha 20, però tots són nobles i ha d'arribar el rei. En el moment que arribava el rei, i aquest rei serà Felip II, en el moment que arribava el rei, tots es treien el barret. 20 barrets a fora. I la primera paraula que deia el rei era cobrios. Però no es posaven el barret. Imagineu-nos que només en posaven el barret 6. Però qui eren aquells que de cop i volta es posaven el barret? I els altres 14 que quedaven? Començava el diable. Es parlava del que s'hagués de parlar. I al cap d'unes quantes frases, doncs 6 més, es posaven el barret. I aniríem
Vull que posava l'obra. Ai, 12, 6 i 6, 20, 12. Però quedava un 8. S'anava continuant el diàleg. Ja semblava que la cosa anava girant cap a l'aire de que... Doncs ja s'acabava, tot allò. Ja s'havien d'acomiadar, quasi. I llavors els altres 8 es posaven el barret. És a dir, que tots anaven amb el barret posat davant del rei, però hi havia qui podia anar-hi més estona que l'altre. Esclar, dominar això. Qui era el que tenia més mèrits per ser-ho? Encara ara neguiteix els historiadors. Els historiadors del nostre país no, perquè... Potser aquests detalls se'ls hi escapen una miqueta. Però hi ha historiador anglès que segurament que donaria un dit de la mà per veure quan un ja es podia posar el barret abans o després, perquè això era costum, que també havia passat a altres coses. Esclar, havies de ser hàbil, astut, situar-te, no moure't per sortir la fotografia i sortir-hi bé, sortir-hi al teu moment. Exactament. No es parli de socialisme, no es parli del marxisme. Que no es busquin noves teories sobre el socialisme. El que s'ha de fer és desintegrar l'Estat. Llavors, doncs, ens trobem que sembla això una cosa inverosímil, el pensar quines mans i mànigues havien de fer aquests elements per guanyar més categoria davant del rei. L'adulació, l'hipocresia hi entrava. Exactament com ara! Aquell que brinca més l'esquena és el que el posen a la llista. Les llistes són tancades, també eren tancades a llavors. El rei, Felip II, portava una barba. Si llegeixen Teoria de la moda d'Isabel Soler, i no insisteixo perquè la llegeixin, perquè sé que molts d'ells ja l'han llegida, hi ha dues fotografies justament de Felip II. El retrat que li va fer el Ticià, que anava amb el vestit del Renaixement, o amb la sostenidor escrotal, que és el vestit més pornogràfic de la història de la indumentària, i després el vestit de la Cosa de Reforma que porta el Rosari, que és el vestit que li va fer Sánchez Cuell. Ai, el vestit, perdó, el va retratar amb aquell vestit el pintor Sánchez Cuell. Però la barba sempre el porta igual. És una barba petitona, que és, diguéssim, molt tentadora, perquè el propi propietari d'aquella barba, doncs sí que se la podia anar, diguéssim, acariciant. Llavors el rei, rigorosament històric, quan li plantejaven alguna cosa que ell veia d'una importància, arrascava tres cops. Una vegada, no deia res. Una altra vegada, passava la mà per la barba. Una altra vegada. D'aquells que hi havia algun que feia, oh, però quina manera d'aquest home de tocar-se la barba. I no se'l veia hipòcrita, se'l veia ja enamorat d'aquella manera de tocar-se la barba. Segurament que dintre de poc es podria posar el barret durant tota l'estona. I hauria pujat de categoria. Tant era que fos comte, com si fos marquès, com si fos duc, depenia de com podia apel·legar-li el rei petits detalls, que veritablement és un culte a la personalitat, que ni a Rússia havia tingut mai l'Estat. Ja en poses el culte de la personalitat, grandioses. Esclar, potser no ens en queden masses detalls, però pensin vostès que també aquest culte es feia segons les frases que feia el rei. Però veiem-ho desplantat amb la nostra societat i amb la nostra associació. A nosaltres se'ns acusa constantment que som una secta. I jo, segons l'alcalde de Cardona, li recordava un dia, si no recordo malament, a l'Encarna Parrell, i ho publicava en un diari, era el guru. Doncs bé, imagina't per un moment que som una secta
i que jo en sóc el guru. I que jo fes una frase com aquesta. Aquesta és una frase que vam suposar que la veig jo. A la tardor, quan em dutxo, m'agrada molt que l'aigua en regalimi per l'esquena. I que aquí, doncs els sectaris aquests, que diu que a mi m'idolatren, segons la premsa, comencessin a dir: quina frase que ha fet! Quina frase que ha fet aquest home! Però veieu que tenim un geni aquí! Per què no us n'heu donat? Que no us n'heu donat? I s'aixequéssiu tots! I jo vaig dir: oi, mare, l'he provat tot el micro, perquè us aixequéssiu tots amunt i avall. Després de... Ai, perdoni, eh? És la vehemència, eh? Que hi ve, sí, sí. Tu bé, va dir que no ho sap, tu bé. Tu bé. Que seria... que podríem començar a dir-nos que som una secta? Que seria per dir-nos que som cretins? Doncs bé, perquè vegin que estem exactament com en temps de Felip II, els hi llegiré ara del senyor Raimon Obiols un escrit que va fer dedicat a l'actual rei de l'estat espanyol el diumenge passat, dia 24 de setembre, fa 4 dies. Això de Felip II és lluny, és perd el temps de la història, però això de l'Obiols és d'ara. És d'ara. I té les mateixes característiques, que no ens parli mai més de socialisme, eh? Perquè haurem de sortir els que no som socialistes a defensar els socialistes. El senyor Obiols diu aquí que va rebre la trucada telefònica d'un amic seu que diu que havia quedat molt impressionat d'una frase que havia fet el rei contestant una pregunta que li feia un periodista. La pregunta, i ara aquí tot això ja ho llegiré textualment, tot això ja és del senyor Obiols, cap de l'oposició al Parlament de Catalunya, i com deu ser de demòcrata al Parlament. Què fa durant les vacances? Li diu el periodista al rei. I l'amic diu que li ha sobtat unes frases insòlites que es llegeix per telèfon, que li llegeix per telèfon a l'Obiols. El rei diu, contestant al periodista: m'agrada saltar sobre les onades, m'agrada el vent a la cara i el sol que s'enganxa a la pell. I l'amic de l'Obiols li diu, diu C, no li posa el nom, diu C, el seu amic, diu que des de feia moltíssim temps cap frase llegida o escoltada li havia produït un sentiment semblant d'alegria, vitalitat, amor a la vida i bon humor. I llavors el secretari general del Partit Socialista de Catalunya diu: el rei, el que és del rei, l'autor d'aquests mots és Joan Carles, aquest monarca sorprenent. El mateix que es feia el primer segon que ensenyava la mare. El trucava sorprenent. Quina manera té que estava de trucar-se la mare. Com se va de la mare del primer segon? Aquest maquiavelisme degradat que farien rugir el gran pensador que era Maquiavel és el que hem de suportar. Però això que els acabo de llegir és fer un tort a Felip II, perquè encara té un grau més baix que Felip II. L'hauríem d'anar a enganxar a Felip III, el seu fill, aquell que si tenen ocasió de llegir la història d'Espanya que va escriure aquest notable, aquest fabulós historiador català que era Ferran Soldevila, diu que Felip II, quan se veia que es havia de morir, anava dient: tinc tants reialmes com vull, però Déu no m'ha donat un fill per poder-los governar. Saps que fill va governar amb el nom de Felip III. I esclar, ja havia quedat tan cristal·litzat el lloc de cada un
dels que formaven la classe política en aquell moment. I àvia, diguéssim, passat el drama de l'armada invencible, ja no quedava res de les glòries de la batalla de Lepanto, que havia estat 18 anys abans de l'armada invencible, que aquells anys coronen l'eufòria de l'imperi, aquell imperi que deia que nunca se pone el sol i totes aquelles coses. I Felip III, que ja era més degradat, o sigui, estava amb el nivell d'ara. Ens el trobem a l'any 1621, amb una habitació, ara deixem aquella habitació que hi havia Felip II i aquells 20 nobles, ara ens trobem a Felip III, amb una habitació, en ple hivern, un fred extraordinari, l'habitació, al mig de l'habitació, un braser gran, un braser gran. Aquell braser desprenia molta calor, i el rei es anava sufocant. Al seu costat el marquès de Polar i el duc d'Alba. Però el duc d'Alba i el marquès de Polar no podien tocar el braser, no el podien treure. Si el rei el treien a fora es constipava, perquè era un rei que ja era molt degradat. I no es podien mover, ells no tenien, tenien massa importància social. La seva importància no els hi permetia tocar el braser. Havia d'entrar un majordom, i el majordom no venia. El rei es va sufocant. Quan va arribar el majordom, sí, Laura, si la història és així, la història és un drama, però també té la seva gràcia, no? Doncs, quan arriba el majordom, estimada Laura, quan arriba el majordom i treu el braser. Ja em tenia l'autorització, no? El rei ja està. Que ara se l'acaba. La van treure i cap de 4 dies se'ls hi va morir. Esclar, llavors ja la degradació era màxima. I per què no tocaven el braser? Perquè en aquell moment, ara hi ha un home que els hi feia una terrible por, que en aquest cas era Felip II, amb l'altre ja hi podien, i llavors es produïa allò que anys molt més tard estudiaria Unamuno amb el nom de la invidia hispànica. La classe política de l'estat espanyol no ha pogut constituir mai un estat, perquè entre ells es mengen el fetge, l'enveja se'ls menja. I la persona que els ha de dirigir els ha de tenir tots ben separats. És a dir, que és aquell formatge de gruyera que els hi deia, però a més els hi han de posar cera perquè es quedi la persona endollada dintre, perquè això de l'endollat també ja té relació amb tot això, no? Que quedi dintre i que no es mogui, però en el moment que el poses en contacte amb l'altre ja es piquen. I aquí amb la política, sempre hi ha aquests dos que són del mateix partit, però encara no es piquen. Esperem uns quants dies més, no? Perquè estic constipatiu, però ja sí. Que llavors l'altre els ha de tenir ben separadets, no? I aquests dos han posat junts a la lluita, es picaran aquests dos, diuen també la gent. Però la gent té una saviesa que no saps d'on la treu, però és curiós de constatar. La gran feblesa que el distingirà, fins i tot de l'estat francès, és aquesta. És la ineficàcia que li dona l'enveja corrosiva que se'ls menja. Però, esclar, no s'acaba amb això també la classe política. Ells han de tenir en si una cosa que els uneix. Una concepció de la vida genèrica i de l'espècie humana. Tan bona, tant pot ser que sigui bona com que sigui dolenta, que sigui acertada o no, però hem de tenir una concepció. Per posar un exemple de la concepció, els hi posaré un molt recent. Els nazis van intentar fer a Alemanya una nova classe política. Amb les crueltats que vostès vulguin, però van intentar. Llavors tenien una concepció de l'home, que era diametralment, pel detall que veurem després,
una concepció de l'home diametralment oposada a la que hem de tenir o tenim o pretenem tenir els psicoestètics. Però això ara, en aquest moment, queda de banda. Per exemple, Hitler creia que abans que l'home hagués domesticat animals, havia domesticat a races inferiors, a gent que havia pogut vèncer. I en el seu llibre, La meva lluita, hi ha una frase que diu: primer fou el vençut qui va arrossegar l'arada, i solament després d'ell vingui el cavall. Aquesta frase és lliure. Com que els nazis estaven tan convençuts que les races inferiors, els jueus, els catalans, els gitanos, gent així, doncs no tenien per què existir, perquè ja hi havia unes races poderoses, ja hi havia els aris, eren ells. Doncs aquestes races les menyspreaven amb un grau molt superior al culte que donaven els animals, que si més no, havien resistit molt més el cavall a ser domesticat per l'home. Això, els que han tingut ocasió d'estudiar a fons la psicoestètica, que diguem-ho de passada pels que són nous, és la ciència del futur, sabran que nosaltres no podem interpretar-ho així, que l'origen de la història i la clau de la història és el pastor, que el pastor és el gran domesticador dels animals i que possiblement que el pastor, que tampoc havia un sant, doncs molt possible que el pastor doncs va ser un hàbil polític després i va saber que condir homes. Això em sembla que el sentit comú ho diu. L'altre dia encara ho discutia jo, on parlava amb en Xavier Ferrer, però jo li deia: Xavier, com que ni vostè ni jo hi era, ni l'Hitler, el Hitler tampoc hi era, no hi érem nosaltres, doncs els alemanys ho invertien, això. Primer es van domesticar homes i després els animals. Però això els donava un aspecte de la seva concepció del món. I llavors, com actuaven? Per exemple, posem un cas pràctic, text dels dossiers de Nuremberg. El senyor Himmler, moltes tardes, com aquell que va fer una partida de tennis, s'anava en una presó i ell mateix, moltes tardes ell mateix, amb una massa xafava el cap d'un jueu. El matava. O veia com els mataven en una càmera de gas o pel procediment que fos. I després, amb la cort dels seus col·laboradors, se'n tornava a la seva residència, i quan arribava a la seva residència, tots havien d'anar de puntetes i no podien parlar, perquè com que ja era negra nit, podien despertar la magnífica col·lecció de canaris que tenia aquest assassí tan notable. Els canaris eren uns animals domesticats molt més tard de la raça vençuda dels jueus. Els jueus, que els van. Ara, els canaris, pobrets, ara dormien. Aquesta concepció em portava aquí. Llavors, tota classe política té una concepció. Nosaltres, que som un poble trinxat, cada cap és un barret. Ningú té una concepció de res, ni bona ni equivocada. Sense pensar que de la vida, encara que tinguis una concepció equivocada, sempre tens més facilitat per escalar-ne llocs directius. Quantes vegades li dic a molts de vostès: vostè té una persona que ha d'actuar de directiu, té una concepció de la vida, no servirà, oi que l'altre dia en parlàvem d'un element? Home, no ho sé, doncs procuri veure si té una concepció de la vida, perquè si no té una concepció de la vida, doncs sempre serà un dirigit, encara que vostè el pagui de dirigir. Aquest fet, doncs, queda molt, molt clar, sí que el tenen. Està ple de tòpics, nosaltres els catalans sobre d'ells sempre ens riem de la forma, aquesta concepció estranya que tenen de la vida, en fi, ara potser el Felipe González no es creu que el Pilar, que quan arriba a la vora del riu Ebre, el Pilar que surt, que està plantat a terra, no, sí que no es creu que arriba al centre de la terra, com creien els vells franquistes, que el Pilar, que la mare del Pilar estava amb un Pilar que arribava fins al centre de la terra. Però se li falta poc, jo pensava, però també és un Pilar molt fondo. Pensa que també Déu-n'hi-do aquest Pilar, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. O sigui que participen d'una concepció la mateixa. En el fons, jo ja els hi vaig dir a la final d'aquest seminari, d'aquí, que aquest llibre que vostès, molts de vostès s'emporten a les mans, és l'obra que transmuta tota la història del nacionalisme català.
filtres, moda, des de la ciència, psicocètica. Jo els vaig dir que, desgraciadament, vaig mirant, mirin les biografies d'aquestes persones. El Felipe González va començar el fet de Juventudes. La senyora que ara diu com a companyeros amb els seus amics socialistes, el seu pare era el coronel de l'exèrcit, va fer la guerra al costat d'en Franco. L'Anguita, que és president dels comunistes, el seu pare era tinent coronel de l'exèrcit, anava al costat d'en Franco. O sigui, que el movimiento ha sucedido al movimiento. Però després han de tenir una virtut per això tota aquesta gent així. Que a vegades el català, si per massa honrat, no gosem tenir-la. Ha de donar la impressió que tota la seva història de la seva vida, doncs tota aquesta història de la seva vida, ha anat encarada justament a potenciar els fets actuals. És a dir, amb la mesura que el senyor Suárez, que va ser un dels grossos de la Falange, els hi diu que ell ja vetllava per l'actual, és una meravella. D'això la història n'ha deixat un fet, que el seu propi, o un dels dos protagonistes, va voler-ho gravar les seves memòries, pensant que aquest era l'esdeveniment més gran de la seva vida. Fouché, aquell ministre francès que havia estat a la convenció, al consulat, a l'imperi amb Napoleó, i després de Napoleó va continuar sent ministre. Un bon dia diu que Napoleó, que llavors Napoleó ja era emperador, se'l va mirar i el veure aquell home tan ministre, tan capaç de portar-ho tot, d'aquella manera que havia estat a la convenció i a Lió havia estat el més sanguinari dels revolucionaris i que ara ja era ministre de l'imperi. Diu que se'l va mirar, i això ho diu Fouché a les seves memòries, i diu que Napoleó li va dir: em sembla recordar que vos sou un dels qui enviar-ho a Lluís XVI al patíbul. I Fouché li va contestar: sí, senyor meu, i és el primer servei que he tingut el goig de fer a vostra majestat. Mètode sublim que creia Fouché que això donava la grandesa de la seva personalitat. Però realment, si no haguessin decapitat a Lluís XVI, segurament que Napoleó no hauria arribat mai emperador. Si un element de la classe política li fallen o creu que li fallen les seves habilitats, sempre us surt amb l'estirabot, que ell, bé, a part de ser polític, ell, doncs, escolteu, té com una habilitat especial per una altra cosa. Una habilitat especial. Això sempre és una característica del polític complexat. En percaució d'això, Pérez Galdós, home molt sagaç, que ara posem un exemple que ajudarà molt a que vostès comprendrin la classe política que pràcticament durant 500 anys ens ha dominat a tots nosaltres. Se li va presentar, i ell ho diu, una novel·la, però això encara que sigui novel·lat, després veuran que Pérez Galdós era un hàbil observador, era el que avui dia Francesc Vicenç, o com Francesc Vicenç, un politicòleg, això que ara s'ha posat tant de moda, Vicenç, per dir-se politicòleg. No sé si a tu t'agrada, Vicenç, però vagi això per a tu. Després veuran quins articles escrivia Pérez Galdós. Però abans, per comprendre aquest matís, de saber tenir una habilitat que fins a cert punt sigui la guardada de la teva poca habilitat política, se li costa, amb una novel·la de Pérez Galdós que es diu La corte de Carlos IV, un pícaro, se li acosta un capellà, un home molt venerable, i li diu que ell es vol dedicar a la política. Jo els hi sintetitzo per no anar molt lluny de la novel·la. I el capellà diu: molt bé, molt bé, ell vull ingressar a la classe política, el pica. I el capellà diu: mira, tu has de conèixer els clàssics
com li els clàssics volia dir a Tàcit, volia dir aquests elements que els podria dar aquesta gràcia que després traduïda al maquiavelisme seria tal. I em podria ser, i aquí ve la novetat. Hauries d'aprendre, no ho sé, què et diré, de tocar la flauta. I el pícaro diu, tocar la flauta? Si ho vull dir que la flauta, tocar la flauta. Sí, tu hauries de tocar la flauta. I el pícaro va reflexionant, i de cop i volta sembla que hi cau. I la pluma extraordinària de Pere Galdós fa aquest diàleg. El pícaro diu, al capellà que li donava els consells, no echaré en saco roto l'advertència, això d'aprendre la flauta, pues todos sabemos a qué debe su encumbramiento el hombre más poderoso que hay hoy en España, después del rey. ¡Columnias! Me diu el capellà. Mi paisano y amigo y mecenas, el señor príncipe de la paz, naturalmente, me refereix a Manuel Godoy, debe su elevación a su gran mérito, a su sabiduría y a su tacto político, y no a supuestas habilidades en la guitarra y las castañuelas, como dice el estólido vulgo. El pícaro le contesta, sea lo que quiera, lo cierto es que ese hombre de humildísimo guardia ha subido a cuánto hay que subir. Bien claro está. Y el capellán, con cierta ironía, le contesta, pues no dudes que tú harás otro tanto. Yo siempre recuerdo aquel diálogo de esta novela de Galdós. Com veig, per exemple, el ministro de Defensa tocant el piano per la televisió. Però en comptes d'explicar-nos com ha d'anar dissolvent l'exèrcit, un exèrcit tan conflictiu com aquest que li han posat a les mans, per comptes d'explicar-nos a veure si hi haurà més servei militar, no toca el piano. Com aquell mateix personatge de Galdós, que havia d'aprendre de tocar la flauta. Llavors passa una cosa, aquest home, simpàtic entre els teus mans, aquest m'ha fet ministre de Defensa. Ho has vist com toca el piano. I la gent, per associació d'idees, creu que hi ha una relació amb l'habilitat de tocar el piano i la política. I no n'hi ha cap, però n'hi podria veure. Passa exactament com li passava al dictador Franco, que tothom sabia que la guerra li va guanyar a Hitler i a Mussolini. Fet històric, comprovat, i els barcelonins més antics, en Soler de Ripoll, encara deu sentir com cauen les bombes, oi, Soler? Eren alemanys, naturalment, però no. Ell no va guanyar la guerra. La pau li va guanyar el cardenal Spellman, demanant a les grans autoritats dels Estats Units que el perdoneixin. No pot ser un bon home, no? Si ell no ha fet res, perquè la guerra li va guanyar. I si ell sempre s'ha de casar seva, home, no, escolta, perdoneu-lo. Què feia? Oh, pescava. I què pescava? Senyores i senyors, pescava uns peixos que gairebé ningú els pot treure del mar. Els antifranquistes, que també n'hi havien d'exagerats i extremistes, deien, és que hi ha un submarinista que els hi enganxa, que abans els han pescat i els hi enganxa. Però això era una mentida. L'home pescava aquests peixos immensos i la gent deien, sí, ha fet tot aquest home, però i els peixos? Aquests peixos tens grossos que treuen. Això no pot tenir una raó, hi ha d'haver-hi alguna cosa. Esclar que és un recurs de polític dolent. Després veurem el ministre com se comporta quan venen les eleccions. Ja no toca el piano, llavors. I què dic? Per això deixem per una mica més tard. Però tornem a Galdós, perquè algú podria dir aquí que jo sóc poc científic perquè em dedico a citar textos que no són de científics, sinó de la literatura. Galdós era un politicòleg i escrivia uns meravellosos articles de política que segurament eren superiors a les seves novel·les. L'any 1886 em va escriure un que es posava per títol Estamos en pleno periodo electoral. I sembla que no el vaig escriure el 86, sinó a mig d'octubre. D'aquest, del 1989. Només els hi llegia un paràgraf.
perquè potser més els hi faria posar la pell de gallina massa. El poder dispone de grandes medios para hacer salir de las urnas lo que más le convenga. Y el usar de este medio y resortes con más o menos discreción es lo que hace de las elecciones un acto más o menos aproximado a la verdad. Però, podria escriure demà qualsevol articulista i seria per les eleccions que vindran. Esclar que els elements que porten al poder, perquè algú podria dir, oh, descuideu l'economia, els uneix, almenys a nivell d'aquesta classe política que a nosaltres ens domina, els comptes bonics. No els hi surten mai els comptes. Engegueu la televisió. Un locutor, encara que un punt gira, us dirà que potser ha arribat l'hora que el general Marcos torni els diners a l'Argentina. Que ha vist mai cap locutor que digui que ha arribat l'hora que el general Franco torni els diners que va robar a l'estat espanyol? Perquè a l'Argentina els comptes clars, aquí els comptes bruts. Aquí encara estem més lluny de l'època amb aquest aspecte econòmic de Felip II. Ni més a prop que seria Felip III, tots encarcarats i cap de guinesma per treure el Brasil. Ni volguem rebaixar tant. Jo sóc el duque d'Alba, sense dir que jo tinc de treure el Brasil. Un amor propi, un rei al cos. No, no, estem en aquell moment que Ferran el Catòlic va creure que amb el gran sabastre i el gran enamorat de la seva dona, ara que era viu, podia passar-li comptes. El gran capità, Gonzalo Fernández de Córdoba, aquell que, i jo ho dic moltes vegades, la literatura popular diu, por picos, palos, ya te adones 100 millones. Això no va dir-ho, no va dir-ho. Vicenç Vives, que havia estudiat profundament la vida de Ferran el Catòlic, deia que sí, que li va passar comptes. Com havia gastat els diners? Aquest profan igual. Però diu que no se sabia massa com era. Però hi ha alguns historiadors que no diuen lo de los picos, palos y azadones, però comencen el relat que el gran capitán li va dir al rei. Amb aquest estil segueixen presentant comptes mentre a vostès els xupen els diners amb impostos. El gran capitán va dir davant del rei, com t'has gastat els diners? 200.736 ducados y nuevos reales en frailes, monjas y pobres para que rogasen a Dios por la prosperidad de las armas del rey. Primer punto. Y el segundo, aquest tomo. 700.494 ducados en espía. Ah, exacte. Perquè aquests, senyores i senyors, si tenen ocasió de llegir el llibre que va publicar l'Encarna Barrenyo fent unes converses, és la terra de los pícaros, los inquisidores, los caciques i los soplones. Quan surten los soplones, tothom calla. Perquè si ara haguessin de passar comptes i diguessin perquè tants mils i mils i mils i el gal, el gal, calli, calli, pari, pari, doncs vagin tirant. És que nosaltres tenim un puritanisme que no participa a l'estat tota aquesta gent que va des del gran intel·lectual o l'home més humil de voler no participar, perquè a més l'humil també ja voldria fer com el Pícaro de Galdós, ja voldria formar part d'aquesta classe política. I llavors ens trobem que, veritablement, l'opinió que tenim
no coincideix, amb l'opinió que es té d'un polític, un polític ha de ser un home viu, la política cada dia està més desacreditada, la política cada dia doncs presenta més problemes, però sembla que el polític es va empolotint, el senequisme aquí entra, que ara jo tampoc entraré en aquest tema, però seria dramàtic en relació a la nostra gent. El filòsof més distingit espanyol, que és Ortega y Gasset, en un assaig que diu Mirabeau o el político, diu: en vez de censurar al gran hombre, al gran hombre de la política, porque le faltan las virtudes menores y padece menudos vicios, en vez de decir que no hay gran hombre sin virtud, en vez de coincidir con su ayuda de cámara, fuera oportuno meditar sobre el hecho casi universal de que no hay gran hombre con virtud. Se entiende, con pequeña virtud. Es que nosotros eso no lo sabemos entender. Diríamos que la política blanca, negra, de dreta, d'esquerra, fos una altra cosa que presentés una altra dignitat, la degradació. Però com que els fets polítics, per degradats que siguin, només es poden perfeccionar o esmenar-se amb nous fets polítics, doncs el llibre d'aquest llibre del seminari de l'imatge motivacional planteja la política a seguir per alliberar Catalunya de la degradada classe política que acabo de fer l'estudi psicoestètic d'aquesta classe política. El recomano que el llegeixi i que el divulgui als seus amics. Va anar bé el temps. Moltes gràcies.